I ara el govern central també la puja, cosa que incrementa encara més la pressió fiscal sobre els catalans. A la Generalitat fa anys que no li arriben prou diners líquids per fer front als pressupostos i és per aquesta, raó que s'ha anat endeutant fins a arribar al 2012 a una quantitat gens menys preable de 40.000 milions d'euros. Això comporta que la Generalitat hagi de pagar anualment 6.000 milions d'euros en interessos. Els ciutadans de Catalunya els retindran fins al 56% d'IRPF aquest 2012, el percentatge més alt de tot l'Estat, i en canvi obtindran unes prestacions molt insuficients. Diu la plataforma Catalunya Diu Prou que és com si paguéssim com Suècia i rebéssim com Nigèria. A més, es dona la situació que d'aquesta pujada la Generalitat només n'obtindrà el 15% i no el 50% recaptat, com li correspondria. En el període de 2004-2007, l'aportació a la Caixa Comuna de la Seguretat Social, les quotes a la Seguretat Social en aquest moment serveixen per pagar tot tipus de pensions, tot tipus de prestacions aturats, de Catalunya, de 7,1 milions d'habitants de Catalunya, va ser de 13,5 milions d'euros. I la de la resta de l'Estat, 38,5 milions d'habitants, més de 4,5 milions d'euros. 13,5, 4,5. Per què hi ha aquesta diferència tan brutal? Al maig de 2011, Foment, Renfe, va invertir a Catalunya només el 8% del pressupostat per al període 2008-2015, que és de 4.000 milions d'euros. Per altra banda, darrerament els greuges s'incrementen amb els retards en els pagaments, amb el no reconeixement dels deutes de l'Estat espanyol amb la Generalitat i la negativa de l'Estat espanyol a acceptar un pacte fiscal i la insistència a posar-nos a tots en el paquet de les regions sense identitat pròpia de l'Estat. Antecedents. Es va començar a parlar d'objecció fiscal i d'insubmissió fiscal just acabat el procés de les consultes populars, que era un altre acte de no acceptació de l'ordre establert. Semblava que s'havia de fer alguna cosa semblant, una mica més compromesa que pogués ser massiva i concreta. Per un costat, Òmnium Cultural ha estat fent un estudi sobre el tema i va anunciar públicament l'acció. Per un altre costat, Catalunya Diu Prou, plataforma creada a partir de Diem Prou, una acció d'insubmissió potenciada per un empresari de Siurana, va estar estudiant en detall com es podia fer i va engegar una campanya d'insubmissió. Aquesta campanya es comença el primer trimestre de 2012 amb l'IVA d'empresaris i autònoms. Al segon trimestre s'hi afegeixen persones físiques que fan la declaració de la renda i al tercer trimestre ja s'hi suma un ajuntament i hi ha empresaris que comencen a fer objecció de l'IRPF dels seus contractats. Des del punt de vista jurídic, l'acció es pot justificar pel fet que tota l'administració, segons la norma de l'Estat espanyol, és oficina única. I hi ha casos en què altres comunitats autònomes on s'han fet pagaments a través de les institucions autonòmiques o dels ajuntaments que han acabat sent acceptats com a bons en judici. Per tant, es té jurisprudència que avala l'acció i que, a més, l'Estat espanyol ja ha reconegut els primers pagaments fets a través de la Generalitat com a bons. Per tot això, proposem al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, donar recolzament a la campanya iniciada pel moviment Diem Prou d'insubmissió fiscal i també a la tasca que Òmnium Cultural fa sobre el procediment a seguir i les conseqüències jurídiques del mateix. Segon, proposar de seguir la línia iniciada per altres ajuntaments a instàncies de l'Associació de Municipis per la Independència i explorar la possibilitat de liquidar els impostos dels treballadors, IRPF, i l'IVA a l'Agència Tributària Catalana en comptes d'efectuar-los a l'Agència Tributària Espanyola com s'ha fet fins ara. Això ho podran fer per designació del ple o per voluntat dels seus alcaldes i equips de govern. 3. Proposar a les formacions polítiques nacionalistes, sobiranistes o independentistes amb representació al Parlament de Catalunya que promoguin la modificació de la legislació tributària per tal que pugui, també, recaptar els impostos de caràcter estatal. 4. Promoure entre la ciutadania la seva adhesió a la campanya del moviment Diem Prou d'insubmissió fiscal. I 5. Comunicar l'adopció d'aquests acords als portaveus parlamentaris del Parlament del Principat de Catalunya, al Departament d'Economia, Coneixement i del Govern de la Generalitat, a l'Agència Tributària de Catalunya, a les entitats municipalistes de Catalunya, FMC i ACM, i a l'Associació de Municipis per la Independència i la plataforma Diem Prou. Per acabar, si m'ho permeten, i ja acabo, el que demanem doncs, és humilment un pas més, un pas necessari perquè els municipis tornen a ser els impulsors d'aquest procés a gran escala. Els demanem una cosa molt senzilla i que pot ser molt complicada, però els demanem coherència i valentia. Els municipis tenim un paper clau en aquest procés i avui és un d'aquests dies en què ho podem demostrar.
Tenim molt clar, tenim un model de finançament on queda molt clar on s'han d'ingressar els impostos que paguem tots els ciutadans i com queden repartits. Ningú es queda res, ningú es queda res i que no estigui pactat en aquest model de finançament. Ara és el model que tenim i hem de treballar tots junts per millorar-lo. Jo respecto que vostès vulguin treballar per la Catalunya independent, tot i que no ho comparteixo. Però ara per ara Catalunya no és independent i, per tant, el model de finançament que tenim establert diu clarament la manera com s'han de pagar els impostos. Per tant, votaré en contra. Fa un any, precisament el mes de març, com ara, vam presentar a Esquerra Republicana al ple una moció gairebé calcada a aquesta i crec recordar que les argumentacions que deia eren gairebé calcades a les que ens heu donat. En aquell moment es va aprovar votant a favor nosaltres el Partit dels Socialistes i Convergència. Entenc que el resultat serà el mateix, per tant està clar que estem a favor. Com sempre, amb el major respecte al senyor Gasulla, el que encara que no li sembli admiro per el seu idealisme, i li dic amb molta sinceritat, malgrat la nostra profunda diferència, no entenem per què hem de tornar a debatre un tema que ja s'ha parlat i votat en aquest ple. A la Junta de Portaveus ja vaig dir que no tenia cap sentit tornar a parlar del mateix i que aquesta moció no s'havia d'admetre. Imaginem que els senyors de la CUP ja no tenen més temàtiques per fer-se notar i recorren a la repetició. Em remeto també, tal com ha dit el senyor Gómez, jo em remeto a la meva intervenció en el seu moment per justificar el nostre rebuig a aquesta moció, reflectida amb la consegüent acta del ple on s'exposen els arguments de Plataforma per Catalunya, només com a pinzellades breus unes reflexions. Aquesta moció persegueix un acte d'insubmissió a la llei que no porta a res positiu. Si això es portés a terme i es fes realitat, serviria per donar arguments als separadors centralistes i anticatalans que el que estan esperant és precisament això, per donar un pas més i prendre decisions que ens conduiran, si no ho evitem, a un conflicte de conseqüències irreparables. I per últim, una pregunta que llanço als partidaris d'aquesta moció. Els semblaria a vostès bé que, per exemple, a Olot, els veïns d'un barri, com podria ser Sant Roc, o la comunitat educativa de l'escola Llar, o els treballadors de l'hospital, o inclús el col·lectiu de la policia municipal, per pensar que vostès no fan un bon ús dels impostos dels ciutadans, decidissin la insubmissió fiscal? Doncs això és exactament el que vostès defensen. Senyors regidors, recuperem el seny i el sentit de la responsabilitat. La Republicana, fa un any que es va presentar una moció no ben bé igual com aquesta, semblant en alguns aspectes, i nosaltres vam votar a favor perquè en aquella moció enteníem que es reclamava la hisenda pròpia per Catalunya, un concert econòmic com tenen el País Basc i Navarra. Per tant, amb això estem totalment d'acord. El que passa que no estem d'acord amb el que és la insubmissió fiscal, que és el que demana en aquesta moció la CUP. Per tant, nosaltres en aquest cas ens abstindrem. Bé, nosaltres sí votarem a favor d'aquesta moció i votarem a favor de totes aquelles mocions, l'esperit de les quals sigui avançar cap a aquesta plena sobirania de Catalunya que demana el nostre grup i el de regrupament, que abans n'ha descuidat el senyor Gómez a l'hora de dir els vots de l'any passat al mes de març. Però és cert, al mes de març vam aprovar una moció calcada aquesta i fins i tot diria que s'ha desfassat una mica. Penso que en aquest moment han passat moltes coses. Aquesta moció es va redactar l'any 2011, el 2012 va ser els primers mesos de l'any quan es van anar aprovant en els diversos ajuntaments, però després de l'11 de setembre, el que sí que hi va haver és l'acord de govern del 19 de desembre entre els grups d'Esquerra Republicana i Convergència i Unió que governen a la Generalitat, que s'han compromès a crear aquesta administració tributària catalana a dintre d'aquest 2013, que penso que és el que hem d'aspirar. No entrarem en detalls ara d'una cosa o l'altra, repeteixo, ens trobaran sempre votant a favor d'aquest tipus de mocions. Bé, responent primer a Plataforma per Catalunya, en primer lloc, l'argument aquest de la insubmissió fiscal no aporta res de bo.
Em sembla que durant la intervenció, que ha durat per cert una bona estona, del debat sobre la liquidació de l'exercici econòmic de l'any anterior, ha quedat bastant demostrat que tenim un problema molt greu de calés. I aquest problema molt greu de calés es pot solucionar de moltes maneres, i una de les maneres que hem de solucionar és arreglant el tema del dèficit fiscal. En aquest text que ens ha passat la plataforma Diem Prou està molt ben explicat. Si el senyor Molleres encara no és prou coneixedor, li podem enviar una colla de llibres i tesis doctorals agudes i per haver que n'han parlat i que demostren aquest fet. I en el segon punt, m'agradaria remarcar molt que no es torna a debatre el mateix tema. Sí que és veritat que el tema del dèficit fiscal és una cosa que està sobre la taula. Més ens agradaria a nosaltres que hagués deixat d'estar sobre la taula. De fet, d'aquest tema en portem parlant molts i molts anys. El que es va portar a votació fa un any va ser instar la Generalitat a posar els mecanismes necessaris perquè els ajuntaments poguessin fer aquest pagament. S'ha passat una següent fase de la campanya Diguem Prou i ara estem en la fase en què són els ajuntaments que decideixen fer el pagament en comptes d'en uns amb els altres. No es tracta de declarar-se insubmís de no pagar res, ah no, jo no pago res, es tracta de jo no ho pago a l'Agència Tributària Espanyola, ho pago a l'Agència Tributària Catalana, que és la que jo considero legítima per gestionar els nostres impostos. És un acte de sobirania i per tant demanaríem tant al Partit Socialista com al Partit Plataforma per Catalunya com al PP que es replantegin la seva postura. I per acabar, perquè m'han demanat els de la plataforma, diguem prou que ho digui, si algú dels regidors presents té algun dubte a nivell legal, a nivell pràctic de com es pot fer, poden trucar a l'Ajuntament de l'Ella i demanar pel seu alcalde o pel seu interventor, que s'han ofert voluntàriament a ajudar amb els temes burocràtics, etc, etc, de com es pot fer aquest pagament, perquè vegin que realment es pot fer i s'està fent des de fa mesos. Simplement per al·lusions directes, rebré amb molt de gust els llibres que m'ha ofert. A l'adreça de l'Ajuntament, si no li importa, prefereixo no donar-li la meva personal. Gràcies. La moció, i ara me la torno a llegir, no diu fer el pagament directament, i crec que des de l'AMI tampoc apostaríem per això, sinó que proposem explorar, proposar, buscar els mecanismes legals, legals o il·legals, però els mecanismes jurídics que d'alguna manera ens permetin a tots els ajuntaments conjuntament prendre una decisió. Jo no estic és a dir, és veritat que les consultes varen començar per un lloc i varen anar seguint, però si només s'hagués fet una de consulta no hagués tingut més sentit. El que dona la força a les consultes és que tots els municipis ens varen anar mobilitzant per fer-les. Aquí jo crec que té una transcendència diferent deixar de pagar els impostos i tenir una agència tributària catalana que no tenim en aquests moments, té una transcendència diferent de fer una consulta. I crec que això ho hem de fer tots alhora i tots conjuntament, perquè si no anirem perdent d'un en un. I llavors, des de l'AMI, jo crec que això és el que s'intenta que tots els ajuntaments conjuntament prenguin decisions i marquin un camí. Varen parlar de que es fes una consulta a nivell nacional, sembla que això s'està fent. Jo estic convençut que des de l'AMI doncs anirem avançant en aquesta línia, però el dia que decidim fer això hem de ser molts ajuntaments. Fer-ho d'un en un no tindrà les mateixes repercussions que va acabar tinguent la consulta.